preguntes, chicos, chiques. Hola, yo soy Juan. ¿Y cuántas personas hi ha per clase? Aproximadament de 26 a 30. ¿Y en plurilingüe? En aquest curs som 28. ¿Y vosaltres sou de plurilingüe? Ell i jo. Si no sou de plurilingüe, ¿qué clases doneu en anglès? Anglès i ja està. Pues per a no ser de plurilingüe té bon nivell, no? Tampoc passa res que no entres en plurilingüe, no se teniu que preocupar. Més coses, chicos, chiques. Marcos, no teniu res que preguntar? Pues a mi després no me pregunto que yo no sé contestar. ¿Es difícil en primer de l'ESO? Depèn, si anés a plurilingüe serà un poc més difícil, però depèn del nivell que tingueu. Si teniu un nivell serà fàcil. El inglés canvia molt.